Avui, a la roda de premsa de la GERC, el jovent independentista, volíem exposar els nostres posicionaments i anunciar les nostres futures accions com a resposta a la ja coneguda sentència del Tribunal Constitucional a l'Estatut ja retallat també prèviament de Catalunya. En primer lloc, tal com vam fer poques hores després de conèixer les primeres informacions, a la GERC volem reiterar el nostre rebuig més frontal a aquesta retallada. Que aquests jutges d'un tribunal il·legítim que no ha estat escollit de forma democràtica, que no representa els catalans, hagi laminat un text que sí, la GERC en aquell moment vam considerar que era insuficient, però va rebre el suport d'una majoria de catalans en referèndum i, per tant, tenia tota la legitimitat democràtica, és una vergonya i un atac directe a qualsevol dels principis més bàsics d'un sistema democràtic. Per tant, la GERC ens reiterem amb aquesta oposició frontal i anunciem que ni ara ni mai acceptarem aquesta retallada ni l'acatarem, sinó tot el contrari, igual que hem fet amb textos que sempre hem considerat il·legítims i que atacaven els drets del poble català, com ara la Constitució, passa a ser un altre dels nostres objectius principals que combatrem i treballarem per superar, perquè creiem que amb aquest estatut realment no hi ha cap futur pel jovent dels països catalans. Per tant, a partir d'ara s'obre una nova etapa, l'etapa en què els estatuts són el passat, en què s'ha demostrat que la via estatutària, la via autonomista, la via d'intentar entendre'ns a poc amb l'estat espanyol, tractant-los com si fossin un estat democràtic i civilitzat, s'ha demostrat inviable. Ens han dit, amb aquesta sentència, que ells sempre tindran l'última paraula i que el que nosaltres decidim sempre serà retallat i menys valorat per ells. Per tant, davant aquesta alternativa, de seguir acatant aquesta humiliació, de seguir acceptant que el que nosaltres decidim sigui retallat per l'altre costat o fer un pas ferm endavant i decidir trencar amb l'estat espanyol, apostem, com hem fet sempre, ara més que mai, per aquesta segona opció. És l'hora clara de la independència, no només perquè portem molts anys defensant-ho, no només perquè és l'opció més viable, més possible, que utilitza més les eines democràtiques, que va a favor dels joves dels països catalans, que defensa els nostres drets, sinó també perquè ens han dit que és l'única opció. Per tant, agafem també el guà del desafiament d'Espanya i els hi tornarem. Els hi tornarem en forma d'un referèndum per la independència en què el jovent dels països catalans dirà prou i decidirà convertir-nos en un estat lliure. A partir d'ara, la GERC treballarem en diversos fronts. Per un costat, lògicament, la IP que s'està treballant a nivell de Parlament, que està tirant endavant, a no ser que l'estat espanyol el torni a retallar i torni a fer argúcies legals per impedir fins i tot que puguem fer un referèndum de forma democràtica, no només retallar els que fem ja, sinó impedir-nos que els fem, recollirem firmes, ens seguirem mobilitzant, perquè realment aquesta és l'única via. És l'única opció que hi ha sobre la taula, que més enllà de la protesta és una proposta. Fins ara, tots els partits, totes les opcions polítiques, democràtiques i catalanistes, han coincidit en rebutjar la sentència, han coincidit en la protesta. Però, més enllà que nosaltres, ningú ha ficat una proposta creïble sobre la taula. Nosaltres la tenim i es diu independència, tenim l'eina que és la llei de consultes i tenim la forma de fer-ho que és la recollida de signatures. A partir d'aquí, en les mobilitzacions que hi haurà en les properes setmanes, concretament el dia 10, la GERC ens hi sumem activament, cridem al jovent dels països catalans a manifestar-se, però com he dit abans, no pot ser només una manifestació de protesta. La manifestació es fa sota un lema de mínim comú denominador de totes les forces catalanistes, però el jovent dels països catalans l'hem de transformar en una manifestació que no només protesta, sinó que marca un horitzó molt clar, que és la independència. Per tant, fem una crida a tots els joves dels països catalans que assisteixin a la manifestació, que ho facin lluint les seves estelades i lluint les pancartes reivindicatives ben clares amb el lema independència i que ara és l'hora de dir adéu a Espanya. Per tant, la GERC serem presents en aquesta manifestació. Però no ens quedarem aquí. Hi ha molta part del nostre país que voldria que quan s'acabés la manifestació, com un suflé que es desfà, s'acabessin les protestes i aquest tema caigués en l'oblit. Uns quants diran que ara toca seguir negociant a poc per intentar recuperar algunes de les competències. Uns altres que és hora de desenvolupar al màxim el que ja ens han retallat 3, 4, 25 cops al final. Nosaltres no permetrem que aquesta humiliació nacional caigui en l'oblit, ni que es desfaci l'esperit de protesta que de ben segur es convertirà en la manifestació. Per tant, les GERC aquest estiu no fem vacances. Ni juliol ni agost permetrem que relaxi l'agenda política del país. A tot arreu, a totes les viles, a totes les ciutats, a tots els barris, la GERC hi serem molt actius amb una campanya sense precedents en la nostra història, impregnant de l'esperit d'aquesta retallada, per tant, de l'esperit de la independència, del nostre lema, si Espanya retalla, nosaltres també, del nostre objectiu, la independència, totes les parets,
actes, pintades, murals i tot el que faci falta perquè la gent vegi que el nostre poble no s'ha resignat, que el nostre poble no ha oblidat la humiliació i l'atac frontal al desafiament que ens ha fet Espanya. Per tant, també cridem a tots els joves que s'assumin a les diversos actes de protesta. Les llars són l'eina útil pel jovent dels països catalans i ens fiquem a la seva disposició perquè tota una generació de joves que tenen clar que vol avançar cap a la independència trobi en nosaltres l'eina per poder fer les seves protestes, les seves reivindicacions i, per tant, canalitzar els seus anhels de llibertat. A partir d'ara, toca que tota una generació de joves, la nostra, siguem clars. La GERC ja fa molt de temps que vam dir que un objectiu clar i renunciable per a la propera legislatura era un referèndum d'independència. Esquerra, poc temps després, ho va assumir i ho ha ficat en el seu programa electoral i és un dels eixos principals. Fem una crida, interpel·lem a la resta de joventuts polítiques que es mullin. Ara és l'hora de la generació jove d'aquest país, perquè som nosaltres els que patirem les conseqüències d'aquest estatut retallat si ara no estem a l'alçada. Molts d'ells han fet posicionaments, molts d'ells tenen els seus comunicats, els respectem a tots, lògicament, com no podria ser d'altra manera. Però els demanem que no es quedin en això. No pot ser que només diguem què volem fer, sinó que, com vam fer nosaltres via Esquerra, en els seus partits també obliguin a mullar-se els seus partits i a posicionar-se clarament. No pot ser que avui en dia encara els partits del catalanisme, Convergència, PSC, Iniciativa, s'estiguin moguent en aquesta ambigüitat calculada entre una autonomia, alguns parlen d'avançar cap al dret a decidir només amb aquells temes que hi hagi consens, altres parlen de seguir parlant de federalisme i seguir avançant cap a un federalisme sense concretar com. Per tant, demanem a les joventuts polítiques que obliguin, que forcin, que treballin perquè els seus partits es posicionin clarament. El poble de Catalunya necessita saber a les properes eleccions què és on es resoldrà veritablement aquest conflicte, que va començar a les urnes i ha d'acabar amb unes urnes. Per tant, a les properes eleccions, cada partit ha de dir, sense ambigüitats, sense matisos, sense falses metàfores, què volen fer l'endemà de les eleccions. És el que ens preocupa. Creiem que, lògicament, el cicle polític d'aquests 4 anys està a la seva fase final, hi haurà eleccions properament, i per tant no ens importa tant el dia de les eleccions, sinó què portarà cada partit en el seu programa per fer a partir de l'endemà. Nosaltres ho hem dit, no pactarem amb ningú que no estigui compromès a fer un referèndum d'independència. No perquè els independentistes siguem maximalistes, sinó perquè Espanya és minimalista i és l'opció més clara, més útil i més pragmàtica per garantir el nostre futur. Per tant, demanem que la resta de partits facin el mateix. Els joves dels països catalans necessiten saber amb què s'estan jugant el seu futur i els partits què faran amb el nostre futur. Finalment, i deixeu-me acabar, fer una crida final a tot el jovent dels països catalans. Pensin el que pensin. Fossin fins ara més escèptics amb la independència o menys. Ara és l'hora. S'ha demostrat. Ens hi juguem el futur. Cada cop, els últims anys, eren més els joves que se sumaven al nostre projecte. I aquesta haurà estat la guspira final que farà que aquells que encara tenien algun dubte obrin els ulls i tinguin clar que per tenir un futur, si ets jove en els països catalans, o apostes per la independència o l'únic que et faran és retallar drets. Ens han retallat drets amb la retallada dels estatuts, ens van retallar drets laborals amb l'última reforma laboral i l'únic futur que ens ofereix Espanya és tenir cada cop menys i menys drets. Contra això ens rebel·lem. Els joves ens rebel·lem, ho combatem i diem volem més drets, volem un futur i, per tant, volem la independència. Si Espanya retalla, nosaltres també. Aquesta és la nostra campanya, aquest és el nostre lema i la independència és el nostre objectiu clar, directe i que no el veiem com una utopia a llarg plaç, sinó que estem convençuts que la nostra generació la protagonitzarà. Moltes gràcies.